Som a la segona part de l'informatiu, toca parlar d'esports. Avui parlem d'atletisme i d'un nom propi. Efectivament, Oriol, el d'Àlex Rodríguez, una de les sensacions d'aquest inici de temporada atlètica. Parlem, doncs, d'atletisme i ho fem destacant un atleta del Centre Atlètic Laietània, Àlex Rodríguez, que ha estat un dels atletes més destacats en el darrer Campionat d'Espanya de pista coberta. Si fins ara coneixíem el potencial del fons i mig fons femení del Centre Atlètic Laietània, Rodríguez, juntament també amb Vicenç Valls, són la referència del futur del club blanc i negre en aquesta disciplina. L'atleta del Centre Atlètic Laietània, Àlex Rodríguez, passa pel seu millor moment de la seva carrera esportiva. Medalla a uns campionats estatals, campió absolut de Catalunya en pista coberta a Vilafranca i setè millor atleta als campionats d'Espanya absolut, tot i ser l'últim a la final. En els 800, el jove de Laietània trencava la seva marca, deixant-la en 1 minut 50 segons i 16 dècimes. Sí, ha sigut un mes, ha sigut el millor mes meu com a atleta. I això dona ànims a continuar treballant i seguir entrenant i que vagin sortint els resultats sempre dona alegria estar en el grup d'entreno, com l'entrenador, com a un mateix per seguir entrenant. Rodríguez creu que el canvi d'entrenador ha estat una de les claus pel seu recent èxit. Andreu Novakoski reconeix que el gran resultat al Campionat d'Espanya absolut ha trencat les expectatives. Àlex Rodríguez Pritxard, que va trencar tots els pronòstics que teníem per ell. Realment va fer una marca molt superior del que esperàvem i això ens dona molts ànims de cara a l'estiu. El barceloní ha tingut en un mes uns resultats que han sorprès gratament a tothom. Les pròximes proves de nivell ja seran a l'estiu. Canviem de registre i parlem de